primerament el criteri majoritari és aquells col·lectius que han estat més colpejats per l'atur i per la crisi, no? És a dir, doncs, tot el que fa referència a personal que havia treballat en l'àmbit de la construcció, no? En aquest sentit, doncs, per això la majoria de places que convoquem venen són per aquest tipus de persones, doncs, que es troben en situacions d'atur de llarga durada, que ja no tenen prestació, i per això majoritàriament és aquest tipus de perfil. Després hi ha altres tipus de perfils, doncs, que també tenen a veure amb les necessitats que tenim puntuals de feina a l'Ajuntament, i que d'alguna manera pensem que ja, en aquest cas ja són perfils una mica, doncs, de més d'estudis, no? Per exemple, mestre, l'any passat vàrem agafar, aquest any es repeteix l'experiència per formar a persones, doncs, en les noves tecnologies, una mica en el llenguatge per saber treballar i afrontar-se a una entrevista de feina, és a dir, una miqueta uns perfils més qualificats que alhora permeten a aquestes persones també en el seu currículum posar que han treballat en l'administració pública, i d'alguna manera els hi permet, doncs, trobar feina més fàcilment, no?